El paper de la fruita dins de la dieta mediterrània principalment és aportar-nos tres coses: vitamina C, fibra i energia pel nostre organisme. La quantitat de fruita que recomana diàriament és unes 3 peces al dia, millor repartides al llarg de la jornada i millor que siguin de diferents tipus. Per exemple, podríem començar el dia amb un suc de taronja o un kiwi, a l'hora de dinar una poma o una pera i a mitja tarda un plàtan. Aquest plàtan de mitja tarda ens aportarà triptòfan, un aminoàcid que dins del cervell se converteix en serotonina, que és una substància relaxant. La poma o la pera ens aportaran una gran quantitat de fibra i, per tant, sacietat. I al matí, aquest kiwi o aquesta taronja, una gran quantitat de vitamina C que anirà bé per les nostres neurones per començar la jornada amb ànim i alegria. Tot i que hi ha gent que pense que les vitamines estan a la pell, no. Les vitamines, la pell ni té i també té fibra, evidentment. Però les vitamines n'hi ha moltíssimes molt a prop de la pell. Per això és molt aconsellable, quan pelem, per exemple, una poma, deixar sempre la pell molt fina, perquè si no sí que ens enduiem vitamines que corresponen a la pulpa. La millor manera de menjar la fruita és que la pelem el moment abans de consumir-la, perquè s'oxida amb el pas del temps. També és millor menjar la fruita fora d'hores, o abans de dinar, o abans de sopar. Per les persones diabètiques, millor acompanyar la fruita de fruits secs. D'aquesta manera, alentirem l'entrada de glucosa dins l'organisme. I finalment, i el consell més important, és que la masteguem molt a poc, perquè els sucres que porten la fruita comencen la seva digestió amb la saliva, on hi ha un enzim que comença ajudant-nos a fer la digestió. Per tant, menjar fruita és molt important, però també cuidant totes aquestes característiques.